el Col·legi Unsí de Trat ha apostat per vida sana, alimentació sana i i esport i exercici, evidentment, complementari. No hi ha una vida sana només amb aliments sants. És a dir, projectes com el TAS, elaborat doncs, per la Fundació Catalunya de la Pedrera, són vitals, són vitals per, per anar donant aquells eh, tocs de record, nens i nenes, hem de menjar bé, ens hem de nodrir, ens hem de moure...